Fustec no para i nosaltres tampoc parem de fer quilòmetres per tot Catalunya descobrint les millors cases de fusta en construcció. Futures llars espectaculars, com aquesta, a la comarca d'Osona. Comencem el nostre particular minut i resultat. Com podeu veure, aquesta serà una casa molt especial. Destaca perquè pràcticament no té angles rectes en la seva estructura. L'arquitecte Jordi Font ha proposat angles diversos a partir d'unes línies imaginàries que conflueixen en el bosc que rodeja la casa. Són 200 metres distribuïts en dues plantes i col·locats sobre una solera i un garatge de formigó. Per integrar-la millor amb l'entorn, anirà acabada a l'exterior amb un rastrell de fusta fosca que la farà imponent i discreta alhora. Està en fase d'instal·lacions i ja tenim moltes ganes de veure-la acabada. I de la plana d'Osona ens n'anem fins a la costa, al Maresme. Allà hi trobem aquesta obra de l'arquitecte Bernat Hernández, que combina els volums amb una part de coberta plana i l'altra inclinada. Fustec s'ha encarregat de fer-ne l'estructura i ara ja està a la fase d'instal·lacions. És una d'aquelles cases que no semblarà de fusta, pel revestiment i pel garatge a part que sí és d'obra convencional. Una mostra més de la bona entesa que hi pot haver entre materials. I ara toca fer visita al Vallès, on fa tot just 3 mesos vam veure com s'acabava de muntar l'estructura d'aquesta casa. Ara ja la tenim molt més avançada, amb la teulada a punt d'acabar i les finestres a punt d'arribar. 177 metres quadrats en dues plantes, on Fustec s'encarrega absolutament de tot, des del projecte elaborat pel Pep Carrera fins a l'últim detall, claus en mà. La fusta sí que serà protagonista en aquest cas, tant pels embigats de dins com pels elements estructurals que es deixaran a la vista. I acabem aquest repàs a la comarca de la Selva per visitar una fantàstica parcel·la envoltada de verd on Fustec ha construït aquesta casa de 150 metres quadrats. Estan distribuïts en 2 volums que formen un angle entre si. Com podeu veure, l'arquitecte Jorge Salvador Fernández proposa tons més aviat clars que fan que la integració amb l'entorn sigui total. Ja està en fase d'instal·lacions i acabats, així que esperem poder-la visitar ben aviat. I això és tot per ara. Seguirem informant de tots els avenços.